es pot atrevir Leo Ramírez des d'aquesta distància a la zona ampla del terreny de joc? Es pot atrevir, perquè té castanya suficient. Pràcticament una mica més endavant va fer el gol la setmana passada. Leo Ramírez cap a la pilota, prova directa! Fora! Oh! Per veure'l tantes vegades com faci falta. Això no ho para ni l'home llagosta. Gol de Leo Ramírez, tercer de la temporada.